la magnitud de l'acord és un acord estratègic que hem signat amb Amazon per oferir continguts en català integrats en aquest assistent de veu que es diu Alexa i que ha arribat al mercat espanyol a finals del passat octubre. Som l'únic mitjà de comunicació que ofereix continguts en català des de l'inici i per tant jo crec que això explica una mica també una de les obligacions que tenim els mitjans públics del país, que és garantir que en la llengua pròpia hi hagi continguts informatius d'entreteniment, etc., de qualitat, en el màxim de plataformes possible. I per tant, doncs, la nostra implicació des del primer moment amb quatre continguts concrets, que són dos de TV3 i dos de Catalunya Ràdio, són els titulars del Telenotícies Vespre, els titulars de Catalunya Informació, de l'últim butlletí de Catalunya Informació, la portada diària de Mònica Terribas i la previsió del temps de TV3, estaran accessibles en aquests dispositius i són els de moment únics que estan en català. La prioritat en aquest llançament ha estat el contingut informatiu. Hem fet un exercici per identificar quines peces audiovisuals amb uns formats i unes durades determinades que les fessin aptes pel consum a través d'aquests assistents i encaixaven millor. I alhora hem volgut servir continguts de rellevància informativa que siguin d'utilitat per als usuaris d'aquest dispositiu. Les primeres dades són modestes però són positives. Hem tingut gairebé 3.500 usuaris, que no està malament, i més de 14.300 reproduccions en total. No ens quedem quiets i ja estem treballant en una integració semblant a aquesta amb Google Assistant i el compromís que tot el que vagi sortint i en el que TV3 i Catalunya Ràdio hi pugui ser, creiem que és part de la nostra obligació.